Enrique. Hòstia, no, ja se m'ha passat això. Bueno. L'has canviat la... M'he posat un protector. Gràcies. Què has demanat tu, això? Què és això que has demanat? Hòstia, tu, que GoPros tenim aquest any. Què és? Més? Bueno... Escolta tu, que això és meu? Toni, digues alguna cosa a la Hola. càmera. Hola! Esteu tots molt callats, eh? Sí, no, Emili. estem acollonits. Va, que tu ets novato en aquestes lares. Emili sí que està collonit. Jo també, jo també. Acollonits. Jo sí que xarro, eh? Bueno, bon dia a la Pedals dels Ports. Acollonit o no acollonit. Escolta, la primera etapa, que serà una mica dura, i espero que puguem acabar aquí mateix, d'aquí 4 dies, amb una queimada del José Enrique. Salut i peles, i prou. Jo com aquí, pues totes són pistes de Taletina que van, com això són termes diferents, d'un terme municipal diferent d'un altre, no hi ha connexió ni ordenació a l'hora de connectar els valls municipals. I aquí tens una pista que ve des de la pista principal, que més o menys està bastant bé esta pista, de sortida, fins que al final arribeu a la pista principal. Quan arribeu aquí, que llavors quan hi ha una sortida, Bueno, aquí primera etapa des de Vallibona, tots preparats per la marxa. Falta el Lluís perquè ets l'últim sempre.
Va, crida, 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 cara. Vinga. Què passa? Estem aquí preparant la segona sortida. Preparant, no? Avui un dia mullat amb aigua, No passa però no passa res, no? No passa res. Aquí hi ha germanor. La primera ya le tenemos el al coll. Vale. No passa res. Llevamos solamente un minuto de retraso con respecto a los que hicieron esto, ¿eh? Ah, ¿con los dimonis? Eso parece. No, els dimonis no saps qui l'ha fet. Els dimonis el que es va descarregar el lluç. Els dimonis de... Però el trac no. Què? El trac no és dels dimonis, el trac és de l'organització. Ah, Què passa? Vinga, di algo para la càmera. Anem a fer la pujadeta i després el xuletón, tu. Molt bé. Lluís, dime algo. Joder, guapa la bajadita. Bueno, No está mal. ¿la has hecho entera o qué? Sí, ¿La has sí. hecho entera? Entera. De quilòmetres? El Lluís l'ha baixat a peu, aquesta baixada. Sí. Ah. el peu a terra ja. Ah. Bien, lo hemos visto todo. En Raúl le ha atrapat el ràpid.
explícanos. Bien, aquí ha sido un sendero guapo, guapo. Una cosa, una pasada. Luisito supongo que se lo ha perdido. Porque se habrá venido por carretera. Ha perdit el fort del vidre. Hòstia, pel davant. Espera, que no. Espera. Els estrets s'ha perdut. S'ha perdut els estrets. Ah, perquè volen anar tan de pressa. Carretera, luego dicen. José Enrique, Sí, esto más cómodo, ¿eh? sí, això ja és més... És una altra cosa, Uau, això, ja. eh? Això Però ja... era molt guapa aquell camí. Sí. Després, eh? Sí, una miqueta exigent, eh? Però bueno. Sí. Però Però estava bueno. al forn del vidre, ja. Fora del vidre? Sí, estava allà, posava un cartell. Joder, doncs aquest sí que m'ha... Tenim el JE que ve esprintant des de baix al poble de Ballester i fa una mica cara de cansat, em sembla, o no? Bueno, sí, anem tirant. Anem tirant. Arribarem. Arribarem a dalt. Ara hem d'anar cap al poble de Fredes i tenim uns 14 quilòmetres de pujada.